és un treball que pretén donar a conèixer un col·lectiu que es diu Nonart, que treballa a Gràcia i que promou tot tipus de creacions artístiques contemporànies. Tots ells provenen del món artístic, del teatre, musicals o del ball, i van abandonar com la vessant més oficial i més comercial de l'art i se'n van anar com a un cantó més underground. Allà anirem a una de les reunions que fan per preparar futures activitats i allà començarem a veure com ho fem. També el lloc on estan és molt xulo perquè és un antic convent, intentarem a veure si podem parlar amb els monjos perquè els han cedit l'espai, o sigui que hi ha diversos temes interessants.